La presència de compostos orgànics volàtils al Camp de Tarragona no va variar l'any passat en comparació amb el 2019. Sí que ho va fer a Barcelona, on la reducció del trànsit va fer disminuir l'emissió de partícules originades de la combustió dels vehicles. En canvi, a Tarragona, la presència de components tòxics com el benzè i el butadiè es va mantenir. Aquí prové en gran part de l'activitat industrial i, malgrat la pandèmia, les empreses van sostenir la producció. Tot i això, els 21 punts de mostreig de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire de Repsol recullen que els valors mitjans dels compostos segueixen per sota dels límits permesos o recomanats. Ara bé, puntualment sí que registren pics per sobre d'aquests màxims. L'Observatori ha detectat una cinquantena de compostos orgànics volàtils dels 62 estudiats. Els nivells més alts de benzè de mitjana es localitzen als barris de Ponent, en punts com l'antiga Universitat Laboral, Bonavista o Campclar, mentre que hi ha valors alts de butadiè, sobretot a Constantí. A més de les diferents activitats als polígons, les diferències entre poblacions també s'expliquen per les corrents d'aires. Finalment, si comparem les localitats de l'entorn del complex petroquímic amb altres punts del país, com Lleida o Girona, la presència de butadiè és 4 vegades superior.